oportú que havíem de demanar-los als Reis una cosa molt important i que ens feia falta, una mica d'aigua. Mireu si som màgics, que abans que els hi poguéssim demanar ja ens han portat la pluja amb ells. Benvinguts, Melcior, Gaspar i Baltasar. Que aquesta nit sigui plena de rialles, somriures i moments especials. I per tal que podeu desenvolupar la vostra tasca durant aquesta nit, ara us farem entrega de les claus màgiques del poble. I el més important és que jugueu tots els companys de l'escola, amb els més amics i amb els menys amics. No s'hi val a que ningú es quedi sol jugant al pati. Jugar és la vostra màgia. I vosaltres, els més grans, també heu de jugar. Però no amb el mòbil, no, amb el mòbil no. Amb els vostres fills, amb els amics, amb les parelles. Encara que arribeu cansats a casa, jugueu. Deixeu-vos contagiar pels somnis, la innocència, la curiositat dels més petits. Parleu, abraceu, canteu, feu pessigolles, petons, compartiu, resoleu conflictes, sigueu respectuosos. Perquè és així com s'aconsegueix aquesta màgia. No perdeu la il·lusió i no us oblideu del nen que porteu dins.